L'any 1914, Catalunya comença una nova etapa, una fita històrica en el seu camí cap a l'autogovern. El 6 d'abril d'aquell any es constitueix la Mancomunitat de Catalunya, el primer òrgan de govern propi després de 200 anys. És la conseqüència d'un llarg procés històric que arrenca amb la Renaixença a les primeres dècades del segle XIX. Aquest catalanisme, fortament arrelat en la història i la cultura, fa un pas cap a la política al tombant de segle. El triomf del catalanisme polític desperta l'entusiasme al país, però també l'hostilitat dels militars, un grup dels quals, l'any 1905, assalta les redaccions de la revista satírica Cucut i del diari de la Lliga La Veu de Catalunya. L'atac fa néixer un gran moviment d'indignació que cristal·litza en la unió de tots els partits catalans en una gran candidatura, la Solidaritat Catalana. En aquest context, l'any 1907 és elegit president de la Diputació de Barcelona Enric Prat de la Riba. Nascut a Castellterçol l'any 1870, advocat, fundador de la Lliga Regionalista i director de La Veu de Catalunya, serà l'home decisiu no només per dotar el catalanisme d'un programa polític a través del seu llibre La nacionalitat catalana, sinó perquè assoleix la unió de les 4 províncies catalanes en un sol òrgan, la Mancomunitat. Des de la presidència de la Mancomunitat, Prat demostra que és un líder capaç de modernitzar, educar i construir un país i compta sempre amb els millors experts i col·laboradors, fossin quines fossin les seves idees, i traça plans i crea institucions destinades a perdurar. A principis del segle XX, l'economia catalana té un gran dinamisme en tots els terrenys. L'any 1914, Catalunya ja és una certa potència industrial, centrada especialment en el tèxtil. L'evolució d'aquest sector permet el desenvolupament d'una indústria química que porta els productes necessaris pel gremi de l'aigua, així com de la indústria metal·lúrgica que proveeix les necessitats de maquinària. No obstant, aquest progrés no arriba acompanyat d'unes bones condicions de vida social. Per aquest motiu, la Mancomunitat també es proposa la millora de la vida dels catalans. La Mancomunitat de Catalunya neix amb una sabata i una espardenya. És a dir, vol dir que comença amb la caixa buida. De fet, fins al 1917 no començarà a tenir alguns recursos que són, en definitiva, els recursos que tenien les 4 diputacions catalanes. Si no hi ha recursos nous, impostos nous, res de res. O sigui, l'únic que accepta l'estat espanyol és que els calés, diguem-ne, de la Diputació de Barcelona es puguin invertir en el territori de la província de Tarragona o de Lleida o de Girona. És només això, és unió de 4 hisendes. Si vol fer alguna cosa, i això en Prat de la Riba ho té molt clar, la Mancomunitat de Catalunya s'ha de finançar endeutant-se. En principi, l'endeutament és una cosa financerament molt perillosa, perquè la teoria és que tu t'endeutes per fer una obra productiva que et generarà més ingressos i que a la llarga, com que aniràs tenint superàvits, tornaràs a aquest endeutament i el conjunt globalment haurà estat un benefici. El problema és quan l'endeutament es va augmentant any rere any i els pressupostos no tenen superàvits sinó que tenen dèficits, perquè això porta a que al final es tingui que pagar l'endeutament fent més endeutament. En aquest sentit, cal dir que l'ajut que va rebre la Mancomunitat dels bancs catalans aleshores existents va ser fonamental per tal que la Mancomunitat col·loqués aquests recursos i, per tant, tingués diners necessaris per iniciar les obres que volia fer. Aquest endeutament fa possible la posada en marxa d'un nou projecte valent i agosarat que estén la modernitat per tot el territori català. La Mancomunitat va començar amb una idea que després no va sortir bé. La Mancomunitat va començar amb la idea de que farien una sèrie de propostes, que aquestes propostes els hi serien concedides les competències per tirar-les endavant i a partir, juntament amb aquestes competències, vindria el finançament. És a dir, d'alguna manera, el que sempre se n'ha parlat dels traspassos de competències de l'Estat a la Mancomunitat no estaven previstos en el decret de creació,
però després, a pesar de que es van demanar ja a partir de l'any 14, i ho va demanar el Prat, i ho va demanar el Puig, inclús ho va demanar el Sala Argemí, no hi va haver-hi manera de que l'Estat concedís cap transferència i, per tant, cap recurs lligat a aquestes transferències. O sigui, el seu programa era molt més ampli que el que realment podien fer amb els recursos que tenien. Hi ha unes necessitats que són infraestructures bàsiques i formació de capital humà que l'estat espanyol ignora absolutament, no? El que passa és que el que és destacable és que això es fa amb molts pocs recursos. El repartiment va ser bàsicament un 33% d'infraestructures, un 33% de sanitat i obra social, una part del 20 al 25% de tornar als emprèstits i pagar les diputacions quan les diputacions havien transferit tots els seus ingressos. O sigui, per una banda, cultura i sanitat, per l'altra, infraestructures. Aquests són els dos blocs grossos d'inversió. La necessitat de finançament extern dona un paper protagonista als bancs i caixes que es converteixen en els principals financers de l'obra de la Mancomunitat. El panorama financer de Catalunya, el 1914 fins al 1923, està marcat per l'existència d'uns bancs de valors catalans, Arnús Garí, Banc Arnús, Soler Torre, que donaran un suport limitat, però un suport econòmic a la Mancomunitat de Catalunya. Però no es pot oblidar que al costat d'aquesta banca doncs hi ha la Caixa de Francesc Moragues, la Caixa d'Estalvis, el que avui és la Caixa d'Estalvis i Pensions de Barcelona. En principi no hi havia problemes de col·locació perquè el fervor patriòtic dels ciutadans feia que les emissions sortissin com fàcilment. El problema és quan l'endeutament es va augmentant any rere any i els pressupostos no tenen superàvit sinó que tenen dèficits, perquè això porta a que al final es tingui que pagar l'endeutament fent més endeutament. La creació de la Caixa de Crèdit Comunal representa una novetat important. Una nova alternativa de finançament pels ajuntaments que disposen d'un accés restringit al crèdit bancari. La Caixa de Crèdit Comunal, com després el Banco de Crédito Local d'Espanya, doncs s'especialitzaran o es dedicaran a finançar els ajuntaments i institucions locals. Quan valorem l'obra de la Mancomunitat i de la Caixa de Crèdit Local, s'ha de fer sempre en el marc de la misèria del moment, i dic misèria en el sentit de que tant els recursos com les possibilitats d'actuar en el nivell polític de la Mancomunitat eren molt limitats. O sigui que la idea és fem una caixa que pugui ajudar en aquest sector que no tenia accés al crèdit. La Caixa de Crèdit Comunal ben aviat va veure que era difícil que pogués funcionar no ja amb beneficis, sinó pogués funcionar sense unes pèrdues importants. I prova d'això és que es van fer relativament poques operacions. Estic parlant de memòria, però em sembla que van ser com 21 préstecs a ajuntaments, algun ajuntament amb més d'un préstec, i 17 préstecs a les cooperatives agrícoles, bàsicament de Lleida i Tarragona. I, a més, es van anar reduint, o sigui, va començar amb més empenta i després va baixar els últims anys, pràcticament no es van fer préstecs. Dins del projecte de modernitat que suposa tota l'obra de la Mancomunitat, destaca el projecte de la nova administració que es vol crear. L'Escola de Funcionariat és a l'inici d'un projecte que després escalcarà tot l'Estat. Al començament, pràcticament, eren els funcionaris de la Diputació de Barcelona. Alguns funcionaris de la Diputació de Barcelona que o bé es van transferir a la Mancomunitat o bé continuaven fent la feina a la Diputació però feien feines de la Mancomunitat. A partir d'aquí van intentar, com amb tantes altres coses, millorar la gestió i el funcionament del sector públic i van establir alguns tipus d'oposicions i de funcionament diferent pels de la Mancomunitat respecte als de les diputacions. L'Escola d'Administració Pública era una escola nocturna, o sigui que les classes eren de 7 a 9,
i que estava dedicada bàsicament als funcionaris d'administració local i molt concretament als secretaris d'administració local. Pel que fa a l'assistència social, la Mancomunitat també emprèn algunes iniciatives, encara que d'un àmbit forçosament limitat. Primer la Diputació de Barcelona, que és el president, i després la Mancomunitat creen una institució que està en el recinte de l'escola de la Unitat Industrial del carrer Urgell, una institució que es diu Museu Social. I el Museu Social és una barreja de museu, que hi ha unes peces que són aparells que poden ajudar a evitar accidents de treball i coses d'aquestes, de seguretat en el treball. El Museu Social és això, més impuls a la creació d'una cosa que se'n diu Societat Cívica a la Ciutat Jardí, que és urbanització en forma de cooperativa, de baixa densitat. El Museu Social, que havia estat creat per la Diputació i l'Ajuntament de Barcelona el 1910, intervé en la creació d'una borsa de treball que actua com a oficina pública de col·locació, un servei que presta gratuïtament. En 10 anys aconsegueix 27.000 col·locacions de treballadors. També intervé en la solució d'algunes vagues, com la dels picapedrers, que construeixen l'Hospital de Sant Pau. Vaig coordinar, vaig escriure una biografia d'un personatge fantàstic, que és el Cebrià de Montoliu, noble, que és el bibliotecari del Museu Social, el bibliotecari, que impulsa aquesta societat cívica del Jardí, impulsa, per tant, el tema de la ciutat de baixa densitat, amb jardins, enfront de la gran ciutat. És traductor del Shakespeare i del Ruskin i del Walt Whitman. Té 2 llibres, bueno, molts, però un llibre sobre el Walt Whitman i la poesia americana i tal, i un llibre sobre el Taylor i el Taylorisme. Cebrià de Montoliu era un advocat nascut a Palma. Va destacar com a urbanista i considerava aquesta disciplina una eina necessària per la reforma social amb criteris de respecte a la natura i els plantejaments ecològics més avançats de l'època. Montoliu és el promotor de la Societat Ciutat Jardí. En paral·lel, com a traductor al català de William Shakespeare, Walt Whitman, Ralph Waldo Emerson i especialment John Ruskin, arriba a ser, en paraules d'Eugeni d'Ors, un dels primers coneixedors de la cultura en anglès. Aquesta influència de Ruskin fa que es comenci a interessar per la reforma de l'educació i el seu poder transformador de la societat. Aquest home no s'entén amb el Puig i Cadafalch, se'n va als Estats Units, és quàquer. També era quàquer, per cert, el primer secretari de l'Institut d'Estudis Catalans, el senyor Josep Pijuan, que també se'n va als Estats Units, diguem. Poc després del naixement de la Mancomunitat, esclata la Primera Guerra Mundial. Els anys que dura aquest conflicte representen bones oportunitats pel desenvolupament de la indústria catalana que ven als països contendents els productes que ells no poden fabricar a causa del conflicte. Això no obstant, els anys que el segueixen estan marcats per serioses dificultats econòmiques. Per Catalunya i per l'economia catalana, en el primer moment hi ha una reacció de por per les conseqüències que pugui haver-hi, però després arriben uns anys, a partir de l'any 15 sobretot, en el qual la Gran Guerra, la Primera Guerra Mundial Europea, permet als empresaris catalans fer molts diners. Es guanyen molts diners i fàcilment. En aquells moments França té les fàbriques tancades, tots els obrers masculins estan en el front de guerra, hi ha una suplència femenina però limitada, de manera que compra les mercaderies, sobretot tèxtils catalanes, sense discutir preu. Sense discutir preu ni qualitat. La primera empresa tèxtil catalana era Manufactura Sedó, Esparreguera, i l'any 15-16 va rebre la visita d'un militar francès d'intendència que li va demanar una gran quantitat de teixit pels uniformes dels soldats francesos i li va demanar una quantitat tan gran que l'empresari català, en Sedó, va dir: miri, no li podré donar, posarem 3 torns
però si me'n demana més em patirà la qualitat. I el militar francès, que no discutia la qualitat, ni molt menys, ni discutia preu, però que necessitava els uniformes, li va dir no es preocupi per la qualitat, perquè abans de que es faci malbé l'uniforme, el soldat que el porta ja estarà mort. Però quan es firma l'armistici i s'acaba la guerra, la situació econòmica comença a ser molt diferent per les empreses catalanes. Van guanyar molts diners, però acabada la guerra les coses van canviar. Els obrers que podien, francesos, belgues, etc., van tornar a les seves fàbriques. En un cert període de temps va reprendre l'activitat ordinària, els preus van baixar i aleshores van venir problemes pels industrials catalans i pels naviliers catalans, que havien fet molts diners. Això és com la idea aquesta de que les guerres són bones per l'economia. Molt bé, doncs resulta que, esclar, que després de la guerra del 36-39 venen els 20 anys pitjors de l'economia catalana i espanyola, diguem-ne, no? Esclar, si hagués anat, si ho hagués sigut tan fantàstic això de la reconstrucció, resultaria que els 20 anys següents hagués tingut d'una esplèndida... La reconstrucció hagués anat molt bé, i no és veritat, això. La situació empitjora i ben aviat s'inicia una crisi econòmica que causa una greu crisi social. Al gener del 1919 comença el conflicte de la canadenca, que poc després genera una gran vaga de la mateixa empresa i de moltes altres en solidaritat. Barcelona es queda sense llum i sense tramvies. Poc després, el capità general Joaquim Milans del Bosch declara l'estat de guerra. Detenen més de 3.000 obrers i els tanquen al castell de Montjuïc. La Mancomunitat no podia fer res, pràcticament res, contra una crisi econòmica global. De la mateixa manera que la Generalitat actual pot actuar molt poc per fer front als problemes de l'atur. Això corresponen les funcions corresponen a l'Estat i les competències que té la Mancomunitat o la Generalitat ara, la Mancomunitat menys que la Generalitat, però vaja, molt poques, a nivell econòmic molt poques. La crisi empalma amb l'època del pistolerisme, que va des del 1919 fins al 1923. La gran indústria està a Barcelona, als voltants de Barcelona, diguem. Això produeix que hi ha un moment en el qual sectors de la CNT i sectors de la patronal no sabem qui comença un cas i un altre. Tants uns han pogut parlar, els historiadors, amb responsabilitat d'un cas i d'un altre, no se sap aquells que va dir quan uns es van oferir dient escolta'm, això jo ho arreglo amb una pistola, no? Doncs el cert és que a partir d'aquí es centra en una guerra social amb el qual els pacifistes, els que volien pel diàleg, eren assassinats i els més extremistes, els que volien continuar en aquesta lluita perquè no hi hagués diàleg, ni pacte social, ni convenis, ni arreglos, etc., que són els que es van imposar per la força. Clar, hem de pensar que hi ha més de 600 atentats i hi ha més de 300 morts, Entre morts i ferits són uns 500. Clar, això és una barbaritat extrema. I quan hi ha violència és impossible fer política i al final s'acaba imposant sempre el més violent. El que passa que a partir de l'any 17 comença un període molt convuls a Catalunya, el que se'n dirà els anys de les pistoles. Pensem que la intervenció de Primo de Rivera, capità general de Catalunya, està justificada en bona part per l'actuació d'aquest anarquisme revolucionari, violent, que fa que els carrers de Barcelona, de Terrassa, Sabadell, d'algunes ciutats industrials catalanes es vegin tacades per la sang per una part, sobretot obrers, però també alguns empresaris que seran morts a trets normalment per una part el sindicat únic i per altra part el sindicat lliure, que d'una manera o altra encobreixen un sindicat obrerista, anarquista, i per altra part una patronal que s'amaga, però en definitiva està darrere d'un d'aquests sindicats. El cop d'estat del general Miguel Primo de Rivera, la tardor del 1923, posa fi al projecte de la Mancomunitat. L'any 1925 s'aboleix oficialment i les autoritats de la dictadura procedeixen a liquidar-la. Una cosa curiosa de la Mancomunitat de Catalunya és que
al final es va tancar i es va liquidar i es van fer els comptes. La Mancomunitat es va gastar en els seus 11 anys de funcionament 170 milions de pessetes que la major part, com és normal en qualsevol institució, eren de despesa corrent. Sous i salaris, material fungible, tot això. Actius que es poguessin valorar i que físics i que es poguessin vendre o repartir eren aproximadament uns 60 milions d'aquests 170. I per l'altra banda, el passiu que hi havia doncs era el que quedava per pagar si hi havia algú que no se li havia pagat o el seu sou o la seva factura, això, i després la part grossa era els emprèstits. En definitiva, el major èxit de la Mancomunitat en l'àmbit econòmic és el d'aconseguir una obra important en el terreny de les infraestructures, la cultura, la promoció del coneixement i l'assistència social, amb molt pocs diners i poc suport financer.